Vam anar a veure un entrenament de gimnàstica a l'Institut Angeleta Ferrer i Sansa. Eren 19 gimnastes de diferents nivells, més la professora, que es deia Maria. La sessió es va dividir en dues parts principalment, l'escalfament i la part principal. Per començar l'escalfament, inicialment van utilitzar les gomes i van fer exercicis de flex i punta, flex punta amb abduccions del turmell, exercicis de flexió d'una cama, un altre exercici és amb l'esquena al terra, que feien una flexió i extensió amb els genolls, i per últim feien un crunch abdominal amb la goma a les puntes dels peus. Posteriorment, van fer moviments amb cercle i van fer exercicis de mobilitat de braços, exercicis de rotacions de tronc i skipping. Per finalitzar l'escalfament, van fer un escalfament estàtic, on es van focalitzar més en la mobilitat específica de tronc i braços. També van fer mobilitat i enfortiment de turmells amb correccions de la Maria. Exercicis amb l'empeny a terra . 6, 7 y 8. Bajo. Venga, y relajo espalda. 1, 2, 3, balanceo 4. Y 1, 1. Y 2, 3, 3 y... I sobretot molts exercicis de flexibilitat. 5, 6 detrás, 7 arriba, abre. Y 1, 2 atrás, 3 largo, 4 y 5 arriba, 6 atrás, 7 arriba, 2 más y lejos, 2 atrás, 3, 4 que són iguales, 6. I finalitzarien amb aquest exercici de flexibilitat. En quant a la part principal, les gimnastes de nivell 7 estaven en un període de pretemporada, llavors la part principal es va focalitzar en exercicis de flexibilitat amb cadires. I les gimnastes més petites estaven en un període de competició, llavors van començar a practicar diferents moviments de la coreografia que farien a la competició. Posteriorment, les gimnastes de nivell 7 van fer exercicis amb gomes a nivell individual i en conjunt, mentre que les gimnastes petites seguien preparant els moviments de la coreografia. I posteriorment van fer exercicis sense gomes. Per finalitzar el vídeo, vam veure la coreografia de la competició de la Núria.